5 minuts. Molt bé. Ens falta una persona encara, no? Sí, ens falta el de Puig. Deixeu-lo dir que hi cap, si no m'aixeco, Segur. Sí? Segur? Voleu? Si no m'aixeco jo, Bé, bona quasi tarda ja. Crec que estem tots ja un poc cansats, però bé. Comencem el bloc 4, el que li hem dit tancant el cercle. Tenim aquí algun dels actors imprescindibles per... Bé, no sé si esperar. Sí. Saps què passa? Que hem posat els botons i tot a fora perquè no és tan llarg. La gent pugui fer el que vulgui. La gent està avançant, El micro pots atracar més a la boca? Més? Molt bé. Rellenem. Un pot d'energia fa falta, Espero que quedi bé, Sí? Bé, quasi bona tarda, deia, que ja estem aquí a punt d'acabar. Entrem en el bloc 4, bloc que li hem dit tancant el cercle, perquè tenim aquí algun dels actors principals per poder fer possible que tots aquests residus acabin sent recursos i gràcies a ells que estan fent aquesta tasca aconseguim que subproductes, matèries secundàries acabin entrant altre pic a dins el cercle i acabin sent productes. Com que anem malament de temps i a més tenim una ponència més que no estava del tot prevista, donaré pas, diré directament els ponents i ja aniran presentant. Començarem amb APAEMA, l'Associació de Productors Agrícoles d'Agricultura Ecològica de Mallorca. En aquest cas havia de presentar en Onofre Fullana, s'ha posat malalt i el substituirà Miquel Coll, el president d'APAEMA, i ens parlarà del compost i l'economia circular, com afecta i què esperen del compost. Miquel? Bé, bon dia a tothom. Bé, gràcies primer de tot per la convidada. Bé, jo som en Miquel Coll, som el president d'APAEMA. APAEMA és una associació que agrupa 330 socis a Mallorca, és a nivell local. Varen néixer l'any 2006 i feim bàsicament una tasca de formació, d'assessorament també en els nostres socis i també dinamitzadors del sector ecològic, de producció agrària ecològica. Actualment tenim 8 tècnics en plantilla que desenvolupen diferents tasques, ja sigui d'assessorament amb 2 ADVs que tenim i també amb la part de la cooperativa que tenim, que abans en Jaume n'ha comentat una mica en el tema del projecte del MEC ecològic. Bé, què és l'agricultura ecològica? Perquè moltes vegades xerrant d'agricultura ecològica i contextualitzarem una mica. Agricultura ecològica és tota aquella que no utilitza ni fertilitzants ni pesticides d'origen de síntesi química, i ni transgènics, evidentment, i per tant que és respectuosa amb el medi ambient. Això està regulada per 2 directives europees i tots els productors que s'hi adherisquin en aquest sistema de producció han de complir amb aquesta reglamentació. Qui controla això? El CBPAE. El CBPAE és una entitat que és el Consell Balear de Producció Agrària Ecològica, que és qui controla a tots els productors i elaboradors que
estan produint els diferents aliments i productes en base a aquesta normativa. Què ens aporta una mica l'agricultura ecològica? Pues, primer de tot, aliments sans, lliures de pesticides. Mos aporta independència comercial, de cases comercials, perquè per fet, una cosa que estem parlant avui durant tot el dia, el tema de reciclatge i reutilització dels productes és una de les bases de l'agricultura ecològica, ciclar tot el que se produeix dins l'explotació, que tot torni a l'explotació i torni, una vegada ens torni a permetre produir aliments de manera sana i sostenible. Això m'està fregant en la barba i se sent aquí com un... Un altre objectiu bàsic, manteniment de la fertilitat del sòl. És importantíssim mantenir la fertilitat del sòl per mantenir produccions a llarg termini. I això, siguent, diríem, l'eina cabdal, és el principal problema en el que ens trobam per manca de recursos, diríem, per mantenir aquesta fertilitat. I ara, diríem, una mica anirem avançant, perquè si no ens direm aquí. Anirem un poc en el bessó de la presentació. Bé, aquí hi ha 4 dades generals de productors i elaboradors que tenim a nivell de les illes. És una cosa que va creixent any darrere any. Actualment a Mallorca tenim 435 productors diríem certificats i 209 elaboradors i en el total de les illes 580 i 300. Hi ha un increment constant any rere any. Les superfícies inscrites actualment estan xerrant a totes les illes de 28.000 hectàrees que ja estan, diríem, certificades actualment, o sigui que ja produeixen producte certificat. 3.000 que estan en conversió, o sigui, fins que tu te dones d'alta, t'inscrius fins que pots produir, has de passar un període de reconversió que depèn dels cultius que hi hagi hagut abans o de les produccions que hi hagi hagut abans. Pot ser més llarg o més curt, però normalment és un mínim de 2 anys. I després, bé, 3.000 més amb any zero. O sigui, estan xerrant de 34.000 hectàrees, que no són poques. De caps de ramat, el més important és me, a Soví. Estan xerrant de 20.000 caps i la majoria de 8.000 a Mallorca. Caprí poc, porcí amb regressió total, boví ha quedat pràcticament residual, aviram, també poc. Aquí, aquests sectors també ens passen, aquí hi ha més problemes a nivell de que no tenim infraestructura també de mataderos i tota una sèrie de coses que condicionen a vegades un poc les produccions. Bé, aquí veig una evolució de com ha anat des de, diríem que es va posar en marxa el CBPAE l'any 93, com ha anat l'evolució d'hectàrees inscrites i d'operadors. O sigui, veiem que l'augment és bastant significatiu i molt elevat. Això seria un poc una foto de com està escampada les finques arreu de Mallorca. Hem de dir que Balears és la segona regió a nivell estatal en quant a superfície inscrita, o sigui, relativa. Bé, en quina situació ens trobam un poc a nivell de sector? Evidentment, cada vegada més hi ha una conscienciació més alta en quant a consumir productes sans, de proximitat. Això, evidentment, ve una mica condicionat també perquè tenim aquesta pressió, si voleu, de gent que ve de fora i que està molt sensibilitzada i que demanda també una quantitat de productes amb una certa qualificació ecològica. Després perquè també tenim, bé, hi ha una proliferació important en quant a mercats ecològics. Nosaltres gestionem, per exemple, el mercat ecològic de Palma, d'Inca, els donem seguiments, assessorament. També hem de dir, per exemple, que tots els cellers pràcticament que tenim avui, pràcticament tots tenen una línia eco, inclús fins i tot estan en línies ja de biodinàmiques, encara hi ha una passa encara més enllà.
augment exponencial de productors d'oli d'oliva. Bueno, hi ha una tendència general a la reconversió de finques. Però què passa? No som capaços de vestir el producte fresc, o sigui, encara no tenim capacitat productiva en quant a hi ha molta més demanda de la capacitat productora en hortalissa, verdura i fruita. I per 3 coses que apuntam aquí. Primer de tot, ens falten pagesos, ens falta estructura i infraestructura i també falta fens i compost, perquè no n'hi ha. Com mantenir la fertilitat? Bé, hi ha diferents estratègies que se segueixen, ja puguin ser rotacions, adob verds, aplicació de ramaderia extensiva, aplicació directa de fems, aplicació d'adobs comercials, són molt cars, i compost, la gran alternativa. I que ens trobam que a Balears, on van com agricultura ecològica, no en trobam. A Mallorca no en tenim. Podríem plantejar, el de Tirme abans ja s'ha comentat, actualment no és possible perquè no hi ha una separació entre fangs de depuradora i residus procedents de forn. I clar, aquí seria el punt que seria molt important per al sector eco i no eco també, evidentment, on poder tenir un adob que permeti mantenir fertilitat i augmentar produccions en el sector de manera significativa. Hem fet una mica de números de quantes tones de compost necessitaríem i en base a les superfícies actualment certificades. Si anem en el total, surten 147.000 tones, però bé, hi ha tota una sèrie de superfície bastant important destinada a pastures i farratges que... ja me treuen la targeta. Que se podria prescindir i podríem parlar d'unes 64.000 tones que haurien de menester per, com a mínim, per mantenir l'agricultura ecològica a Mallorca. El que hem comentat abans del tema de Tirme, un poc el projecte d'experiència que se va fer en Garden, que en Jaume l'ha explicat de la mar de bé, que sí, que posa damunt la taula un projecte molt interessant, que és en el que un poc la pregunta que surt, i per què no fem compost eco, que Tirme ens va convidar, juntament amb el sector hoteler, a participar d'un projecte d'economia circular que, la veritat, és molt engrescador i que ha de permetre introduir producte local i ecològic en els hotels. Bé, se n'ha parlat bastant avui, o sigui, potser és redundar un poc el tema, però que sí que és una oportunitat per fer una experiència que crec que seria innovadora i pionera arreu de l'estat. Quines oportunitats se ens presenten? Primer, l'hem comentat abans, posem a disposició dels pagesos fertilitzant orgànic, local i eco, millorant fertilitat, nivells de matèria orgànica en el sòl, podem augmentar produccions, aconseguir una major professionalització, això és imperant. Nosaltres com a APAEM hem demanat un projecte per coordinar produccions a nivell de pagesos de cara a finals d'any, si ens ho donen, intentar muntar una mica d'infraestructura de coordinació de produccions i d'organitzar aquestes produccions, perquè ara és un sector que ens trobem que està molt dispers i poc professionalitzat, i intentar muntar una mica d'infraestructura per poder donar servei en aquest projecte que se vol posar en marxa. Evidentment, augmentarien rendibilitat del camp? Això ja són preguntes que podrien néixer al voltant de tirar endavant aquest projecte. Està clar que produiríem aliments amb petjada ecològica molt nul·la, molt baixa, vull dir, o quasi nul·la. És un element diferenciador del sector turístic, clar. O sigui, estàs fent un producte diferenciat, fomentam el producte local i eco i creem el cicle virtuós orgànic. Amenaces. S'està disposat a pagar un preu just pels aliments? El tema és per què canviar. Si jo ja tinc la meva producció venuda perquè ara m'he de complicar la vida amb un tinglado d'aquests, hem de visualitzar tot el benefici col·lectiu que això suposaria. S'introduirà el cost mediambiental real en el preu dels productes a l'hora de comparar costos. O sigui, realment se farà un cicle... O sigui, quan comencem a comparar preus, hi haurà una anàlisi de lo que costa EDTA.
Bé, me quedaven dues coses, però bueno, ho deixarem per un altre dia o després per les preguntes. Vinga, gràcies. Gràcies, Miquel. Bé, donem pas ara a en Fernando Luz, apoderat d'ISMAX, que ens explicarà la seva experiència de com tanquen el cercle dels residus tèxtils. Ai, dels residus de paper, perdó. Sí. Aquí és. I com veig jo les diapositives que n'hi ha? Vale. No dic. Vale. Perfecte. Fernando, tens 10 minuts, Vale. Buenos días. Voy a intentar explicaros de la forma más breve cuál es nuestro ejemplo de economía circular. Aquí enmig. Bueno, abans vos explico breument un petit històric de l'empresa. ISMA comença les seves activitats l'any 1974 amb un magatzem de paper i cartró. El 1978 començàvem la producció i manipulació de paper de tissú. 1987, això està equivocat, adquirim 3 parcel·les i traslladam les instal·lacions a Marratxí, al polígon industrial de Can Rubiol. 2006 adquirim altres 2 parcel·les a Marratxí i a Ses Veles, en la qual s'incrementa considerablement l'activitat a gestió de residus i fabricació de paper de tissú. L'any 2012 hi ha un canvi significatiu a la nostra activitat de fabricació. Compram una fàbrica a Barcelona, Ibèrica del Papel, i s'adquireixen les instal·lacions de la Torre Claramunt, que serà fàbrica, i d'Igualada, que es convertim. Acondicionam i reparam totes les incidències que ens trobam a la compra de les instal·lacions i iniciem la producció en 14.000 tones anuals de paper tissú ecològic. Amb això aturem la producció a Mallorca i traslladam la unitat de converting al converting nom que Igualada. L'any 2015 començam unes inversions per fer reforma de maquinària i instal·lacions a fàbrica, a la Torre Claramunt, per la millora de productivitat i qualitat del producte. Dins d'aquestes inversions aconseguim reduir un 30% el consum de gas i un 6% elèctric i baixant un 42% el manteniment. Augmentam la capacitat de producció fins a 21.000 tones anuals. I l'any 2017 començam en la gamma natural d'ISMAX. Se comença a comercialitzar a tendes eco, tendes bio, com Veritas, i grans superfícies. L'adquisició de la planta i la línia Ruïnat a Sant Joan de Mediona es comprà el 2017 també i això ens permet tindre la superfície suficient per assolir les nostres activitats. El 2018 finalitzam les inversions iniciades el 2015 per incrementar la capacitat productiva a 30.000 tones anuals i traslladant les línies de converting i oficines a Sant Joan de Mediona. Actualment disposant de la superfície i naus suficients per al desenvolupament de les nostres activitats. Qui som? Nosaltres tenim 3 àrees de negoci, que són valorització i gestió integral de residus, fàbrica papelera ecotissú 100% reciclat i es converting. La planta de recuperació es troba a Mallorca i gestiona residus procedents de la recollida selectiva, d'impremtes,
de banca i altres entitats, de grans superfícies, editorials i distribuïdors de premsa, etc. I enguany hem gestionat 30.000 tones de diferents tipus de paper. Paper cartró, voluminós, plàstic, fusta, fèrric i residus biosanitaris. De tots aquests, 25.000 tones corresponen a paper cartró. Disculpa un segon. Actualment, la planta de Mallorca subministrem aproximadament el 50% de la matèria prima consumida a fàbrica, a la Torre Claramunt. La meva intenció és explicar-vos gràficament, el més gràficament perquè ho entengueu bé, com tancam el cercle. Això és la nostra planta a Marratxí, en descàrrega de recollida selectiva. Això és part de les classificacions que fem a la nostra planta per enviar a la nostra fàbrica. Aquí tenim paper arxius blancs, tenim més classificada, cartró. I crec que és important, quan tenim ja les bales fabricades, les bales són fardos de 1.000 quilos, per poder arribar a aquest punt, quan entra material dins la nostra planta, el que se fa és extraure els impropis, que en el cas de la recollida selectiva s'ha de fer un poc més de feina perquè arribam al 12%. En el cas de les recollides directes nostres, els impropis són 0. El que fem a planta és classificar tot el paper cartró que ens entra i fem les diferents qualitats. Arxius, blancs, cartró, diari, revista, més classificada, etc. I un pic preparat del producte s'envia a la fàbrica nostra o a altres fàbriques perquè hi ha qualitats que no ens venen bé en el nostre procés de fabricació. És interessant saber que fabricar paper nou a partir del procedent del bosc urbà consumeix un 60% menys d'energia i un 80% menys d'aigua. I per cada tona que se recicla se salven 17 arbres. Deixen de talar-se 17 arbres. El procés a la nostra planta de fabricació a Barcelona, quan arriba la matèria prima, va al parc de matèria prima i els pulpers el que fan és carregar les bales de diferents qualitats en funció de les comandes que tenim i l'ordre de fabricació i les fiquen directament al pulper. El pulper el que fa és extraure els pocs impropis que hagin pogut passar dins el procés de selecció i les fes paper. I això és el pulper. I d'aquí passa directament a la preparació de pastes, al procés de preparació de pastes. Un pic obtingut de la pulpa passaria directament a màquina. Això són la maquinària que tenim a la Torre Claramunt, a Barcelona. Aquesta pasta passaria a una tela de formació on l'aigua és absorbida per vacufoils, li donem el gramatge demanat per el client i passaria directament al llanqui, que és el secador del paper. El secador, al final, el que estem fent és eixugar el paper i donar-li el percentatge d'humitat que ens demanen els clients. I d'ahir passaria a pope, que és on se forma la bobina. Aquí hi ha la formació de bobina, que un pic acabada el pes són 3 tones. D'aquí passaríem a les rebobinadores, on se li dona el pes que ens demana el client per bobina i sample de la bobina. Un pic... Una vegada tenim la bobina formada, l'embolicam
en film retràctil per evitar humitat i l'enviem al nostre centre logístic o directament als clients. En aquesta diapositiva xerra un poc de les inversions que hem fet per aconseguir arribar on estem. Entre l'any 2014 i 2016, 2014 vàrem instal·lar maquinària d'expressió i refinos nous. Vàrem canviar el púlper. Teníem un púlper convencional, el vàrem canviar per un púlper horitzontal, més productiu. Vàrem canviar campana de secat, Yankee i caldera. I totes aquestes inversions, entre altres coses, hem aconseguit incrementar la productivitat de màquina, la capacitat de màquina de 14.000 tones de 2012 fins a 30.000 que farem enguany. Ja hem acabat les inversions d'aquest període i arribarem de qualque manera pràcticament a produir la mateixa quantitat de paper que entenem que farem enguany. Agost de 2017 adquirim instal·lacions a Mediona que ens permetrà amb volgura implantar la nova rebobinadora, ja està implantada, i la nova línia de producció prevista per 2021. Això són certificats. Comentar que a desembre de 2017 vam obtindre el primer premi CEPIME Endesa a nivell nacional en quant a sostenibilitat i eficiència energètica. I el converting és on, de qualque manera, el nostre converting és un client més de fàbrica, el més important. I allà va les bobines per fer el nostre producte acabat. Aquí tenim línies de producció que poden admetre el total de capacitat actual de la màquina BB Tissú. En 2017 vàrem crear un projecte amb un nou paper, que és el paper natural, que està fet en fibres reciclades procedents de bosc urbà i composades per craft, cartró, brics i qualque arxiu, sense matèries primeres blanqueants, etc. Passam als nostres productes al nostre producte acabat. Tenim higiènic, tenim paper de cuina, rotllo multiús, servilletes, pañuelitos i facials. I d'aquesta manera tancam el cercle. Molt bé. Moltes gràcies, Fernando. Bé, donem pas ara a Càritas. Tenim amb nosaltres Joan Francesc Planes, gerent d'Eines per la Inserció de Càritas, i Albert Alberich, director general de la Fundació Formació i Treball, que ens explicaran què fan amb els residus del sector tèxtil. ¿Cuánto vale disponer de un servicio de recogida y reciclado de ropa usada en su ayuntamiento? Seguramente nada, porque hay muchas empresas que ven negocio en el comercio de la ropa usada. ¿Y cuánto vale si lo haces promoviendo la economía solidaria, generando empleo social y sostenible, dando un destino ético a las prendas, fomentando el consumo responsable, respetando el medio ambiente con una empresa profesional, competente y con una gestión transparente y de garantía? Vale mucho más. Presentamos Moda Re. Moda Re es mucho más. En Moda Re reciclamos ropa e insertamos personas. Porque no es lo mismo hacer negocio con la ropa usada que hacer justicia social.
Moda Re es un proyecto creado por Cáritas cuya finalidad es englobar y potenciar el proyecto textil de Cáritas a través de la creación e impulso de tiendas de ropa de segunda mano, de su reutilización, reciclado, donación y venta. Moda Re nace dentro del marco de impulso de la economía social y solidaria definido por Cáritas, siendo su principal objetivo la persona y el fin social. De esta manera, el desarrollo del proyecto lo realizan personas del Programa de Inserción Social de Cáritas. Además de la inserción laboral y la dignificación de la forma en que reciben ropa a aquellas personas que lo necesitan, Moda Re está ligado al cuidado del planeta. Recoger, Reutilizar. reciclar, Para Reconstruir. reiniciar, Reemplear. revivir. un proyecto en clave de innovación y sostenibilidad económica, destinando todos los ingresos generados por el proyecto en su propio desarrollo y crecimiento. En Moda Re, reciclamos ropa para insertar personas. Una economía solidaria y circular. Un proyecto que también tiene sus cifras. En Moda Re, somos conscientes que dar una nueva vida a la ropa y a las personas vale más de lo que cuesta. Generamos empleo social en el territorio. Promovemos la transformación y participación social. Mejoramos los ratios de reutilización y reciclaje. Y ahorramos en la gestión municipal de residuos. Porque Moda Re no es lo mismo, es mucho más. Con tu colaboración, tú también eres más. Más solidario, más comprometido, más humano, más importante, más digno. Súmate a la Moda Re. Moda Re es mucho más. Reciclamos ropa, insertamos personas. Com ha dit Naina, bones tardes, perquè quasi ja és hora d'haver dinat. El primer de tot, moltes gràcies a Tirmen, el Consell de Mallorca, per convidar-nos i a vosaltres per la paciència que heu tingut per esperar fins a aquesta presentació. Bueno, jo som en Joan Francesc, n'Albert és el director de la Fundació Formació i Treball i venim a explicar-vos una feina conjunta que fem amb altres càritas, amb més de 30 càritas a nivell d'Espanya. No? Llavors, el nostre model, així com s'ha presentat un model d'economia circular, el nostre model és doble. Per una part està el tema mediambiental, de tractament de la roba, i per altra part hi hauria el tema també d'acompanyar persones que estan fent processos d'inserció, és a dir, ajudar que persones s'insertin dins la societat. Seria un poquet la nostra com a entitat social que és Càritas, la nostra manera d'entendre l'economia circular. Jo vos explicaré un poquet com hem arribat fins aquí. La gent de sempre ha donat roba a Càritas, inclús sense demanar-ne ens ha donat roba. Què passava? Que en el canvi de model econòmic, que avui se n'ha xerrat, la roba ha passat de ser un recurs escàs, on hi havia persones que difícilment podien accedir, a un recurs on tothom pot arribar-hi i sobretot que se genera moltíssim de residus.
Llavors nosaltres va arribar un moment que ens vam plantejar què fèiem, perquè no tenia sentit recollir roba per donar roba quan fèiem una quantitat d'excedents brutal. No? I llavors va ser quan amb altres càritas i ens vam decidir a posar en marxa aquest procés. Això que veus aquí és el final d'un procés, al final, una part del procés. Llavors el que vam voler era controlar a on arriba la roba que la gent ens dona i poder donar constància a les persones que ens donen roba. Realment, roba que se torni a donar o se torni a recuperar dins el circuit de les nostres illes és un 5%, no és més. Llavors, gràcies a la col·laboració d'entitats com Formació i Treball de Càritas Barcelona, poden donar la traçabilitat a tota la roba. Això està molt bé, però no seria res si no poguéssim tenir la segona cama del projecte, que és insertar persones. Dins aquest projecte de Moda Re, totes les càritas que hi participam han posat en marxa una empresa d'inserció. Concretament, aquí a Càritas Mallorca, que és una empresa d'inserció ni poc, però ja tenim en aquest moment 14 persones contractades i 8 són contractes d'inserció. Això seria els contractes d'inserció, que no ho coneixeu molt, són gent que se qualifica i se prepara, aprèn a fer feina, fent feina, amb un contracte normalitzat, però amb un acompanyament de tot l'equip en tot l'equip d'inserció de Càritas. Llavors, dir-vos que nosaltres enguany, el 2018, hem tingut col·locats en el carrer 182 contenidors. Això que ha fet que haguem pogut recollir 1.100.000 quilos, que pareix que no és molt, però sí que és bastant. Nosaltres hem posat tot en marxa un sistema informatitzat de gestió que ens permet donar la traçabilitat de tota la roba i de la recollida que feim. Dir-vos que en aquests moments han recollit 1.100.000 quilos, com vos dic, dels quals el 72% s'ha recollit a través de contenidors en el carrer i la resta, el 28%, s'ha recollit a través d'aportacions, a través de campanyes o col·laboracions d'escoles, empreses, entitats socials. Actualment tenim 15 ajuntaments conveniats, 21 parròquies que ens donen un espai, ens cedeixen espai per col·locar contenidors, a part de centres socials i empreses. Dir-vos també que a Palma recollim el 58,5%, o han recollit el 58,5% de roba i a part forana el 41%, i que arribam a 37 municipis de l'illa. Tenint en compte que som una empresa relativament jove, creiem que és important aquestes dades. Llavors també dir-vos que gràcies a que hem posat en marxa tot el sistema informatitzat podem complir amb tota la normativa fiscal, amb tota la normativa mediambiental i amb tota la normativa social. I ara un poquet, Albert ja vos ha explicat fins a lo que és la recollida, fins al contenidor vermell, i ara Albert explicarà la part més interessant, que és tot el tema de reciclatge i recuperació. Bon dia, gràcies a Tirme per donar-nos la possibilitat de presentar Moda Re. El primer que hem de dir és que aquest vídeo es va fer aviat farà un any i les xifres ja han canviat. És un projecte evidentment molt dinàmic. En aquell moment eren 25 càritas diocesanes, en aquest moment de tot Espanya, ara som 33 càritas diocesanes que estem participant en el projecte i segurament al tancament de 2008 ens estarem acostant a 40.000 tones recollides. Aquestes tones van fonamentalment, 90 no sé quants % a 3 plantes de tractament, que són una planta de Munguia que opera de Càritas Vizcaya, a una planta de València, que és gestionada per l'empresa d'inserció de Càritas València, i a la planta que gestionem nosaltres a Barcelona, a Sant Esteve Sesrovires. Les 3 plantes en conjunt estem apropant-nos, aquí també la superfície que sortia ja està superada, estem al voltant dels 27.000 metres quadrats de gestió de les plantes aquestes. Què passa en aquestes plantes? En aquestes plantes el tractament integral i traiem en principi 4 grans categories de producte. Una primera categoria, que és la que denominem crema, que és la roba de major qualitat, que és la que torna a les botigues. Vull dir, aquestes càritas que ens envien la roba a tractament en aquestes 3 plantes que us comentava de Moda Re, totes estan obrint botigues, Càritas Mallorca entre elles,
i el que fem és la roba triada de categoria crema va a les botigues pròpies nostres i a les botigues de les Càritas. Aquesta és una fracció que ha disminuït en el temps, tradicionalment nosaltres aquesta fracció estava en el 6 del 7%, en els últims anys aquesta fracció està per sota del 7%. Això ho podem atribuir, no sabem, no tenim la vareta màgica, a una disminució de la roba. Segurament aquesta moda ràpida que tenim avui fa que la roba tingui menys qualitat i possiblement també, degut a la crisi, una major utilització de la roba. La segona categoria, la categoria de roba que encara és reutilitzable però no en els paràmetres. Un dels temes de moda re és que es vol que les botigues tinguin la màxima dignitat. O sigui, les botigues nostres no solament són botigues del públic, el públic en general, sinó que també és on realitzem l'entrega social que fa Càritas. Vull dir, això ho estem redirigint. Ens portarà un temps, però sí que en certes diòcesis ja està pràcticament al 90%, la roba que s'entregava als rovers, que sigui la persona, aquesta beneficiària, que escolleixi la seva roba botigues que estem obrint. I aquestes botigues volem que l'única distinció que tinguin amb les botigues d'un comerç tradicional de roba és que estem parlant de peces úniques. Aquest jersei és gris i és de la talla L i aquesta camisa és blau cel i és de la talla XL, vull dir. Però que la dignitat de la botiga té d'estar al mateix nivell del comerç que l'envolta. La segona fracció és la roba reutilitzable, però no en aquests paràmetres. Això és més d'un 50% de la fracció, però una mica més del 50%, i és la roba que s'exporta a països fonamentalment del tercer món. Sí, que encara es pot reutilitzar. La tercera fracció gran, aquesta roba després té una múltiple classificació d'estiu, d'hivern, parts de dalt, dona, home, etc. La tercera fracció important és el reciclatge. És la roba que hi ha perquè ve amb un petit desgast excessiu, amb talls, amb algunes taques excessives, etc. i que es classifica amb les diferents qualitats de reciclatge. Nosaltres les classificacions que fem és cotó blanc, cotó color, sintètic, acrílic i després els varis. Tot això és el que actualment l'estem exportant en un 90 i pico % fora d'Espanya, Pakistan, per noves fibres. I ens queda l'última fracció, que seria el rebuig, que és la que ve en males condicions, bruta de greix, excessivament marcada, amb taques de sang, etc. És la que estem fent, vull dir, a la construcció i estem generant, amb la qual tanquem de la roba. És un projecte que està en creixement, vull dir, perquè cada dia són diferents Càritas de tota Espanya que estan incorporant-se en el projecte i dins del balanç aquest no ens oblidem de quina és la missió nostra, que és la inserció laboral. Tot això ho fem, sempre busquem projectes de triple impacte. L'impacte, però el que ens mou és el de la inserció de les persones. Vull dir, en Moda Re, actualment, el 70% de les persones que estan fent els itineraris d'inserció, vull dir, quan acaben amb nosaltres, troben feina en l'empresa ordinària, que al final és el gran barem que nosaltres ens fem servir per medir l'eficiència del sistema. Gràcies. Bé, passam ara a donar pas a José María Bauzada Mirabó, que ens explicarà l'experiència, el reciclatge i la reutilització dels residus de construcció i demolició i residus voluminosos, i també ens explicarà com tanquem el cercle. Bueno, lo primero agradecer a Tirme y al Consejo de Mallorca que nos haya invitado a las jornadas para explicar lo que hacemos en cuanto a la gestión de residuos de construcción, voluminosos y electrodomésticos. Y bueno, está estructurada la presentación en qué es la problemática en el modelo tradicional de gestión de residuos, cuáles son las soluciones que nos plantea Europa y, por último, cuáles son los resultados que obtenemos nosotros en la gestión de los residuos de construcción, los voluminosos y los electrodomésticos. Me centraré sobre todo en los resultados que obtenemos en nuestro modelo, ya que se ha hablado mucho ya anteriormente pues, de la problemática y del concepto de economía circular. Para ver la problemática, pues aquí tenemos un gráfico de cuál es el grado de consumo y extracción de materias primas del último siglo. Y quedaos con una idea, el mayor consumo a nivel de cantidad es en materiales de construcción y es el que mayor crecimiento tiene. Los últimos datos que tenemos son 30 billones de toneladas de consumo de materiales para la construcción, con lo cual tendrá mucha importancia respecto a los residuos que vamos a ver nosotros que tratamos de los residuos de construcción y demolición. Esto ya hemos visto que un modelo de economía lineal basado en la extracción, la producción, el consumo y el vertido respecto a un sistema finito de recursos limitados, nos da la conclusión, como hemos visto, de un modelo totalmente insostenible.
Ante esto, lo que nos establece la estrategia en Europa 2020 son tres prioridades: una de crecimiento inteligente basada en la innovación y el conocimiento, la otra de crecimiento sostenible, que es de un uso eficiente de los recursos, y un crecimiento integrador basado en la creación de empleo para hacer una cohesión económica, social y territorial. Si nos centramos en el crecimiento sostenible, básicamente lo que aparece es el concepto de economía circular, como hemos estado viendo esta mañana, basada en una sociedad del reciclado y de reducción de la producción de residuos para aprovechar los residuos como recursos. El concepto, pues como hemos estado hablando, es de cerrar el círculo desde la fase de diseño, producción, distribución, consumo, garantizar la recogida, intentar que el vertido sea el mínimo posible. Y el desaprovechamiento. Aquí aparecen todos los conceptos que esta mañana hemos estado tratando, tanto de no extracción en las materias primas de materiales peligrosos, como de ecodiseño, como de utilización de materiales reciclables en los procesos de producción, como también controlar la recogida del residuo para que luego pueda ser reciclado, intentando minimizar lo que sería el vertido del desaprovechamiento de esos residuos. Esto, pues la idea es mantener el producto durante el máximo tiempo dentro de este ciclo. Es decir, intentar que salga o se desaproveche las materias primas lo más tarde posible o a ser posible nunca, intentando así pues cada vez ir a extraer menos materias primas. Ahora ya sí que centrándonos en el caso de Mallorca, ¿tenemos una necesidad para establecer este modelo? Yo creo que sí, es decir, la necesidad la tenemos unos recursos limitados, somos una isla. Además tenemos un elevado crecimiento de la población, tanto propia como la que nos visita, y además nuestro principal activo es el medio ambiente y el entorno. Además nos da unas ventajas este modelo, que es la protección del entorno, la sostenibilidad de los recursos, la creación de una nueva industria en Mallorca y además positiva, de un empleo verde, y un valor añadido a nuestra principal actividad, que es el turismo. Y además tenemos una realidad, no partimos de cero. Es decir, ya tenemos unas instalaciones hechas para el caso de los residuos que vamos a tratar ahora. Además, la garantía de un servicio público. Se ha hablado durante mucho esta mañana de la falta de datos, trazabilidad. Esto lo tenemos ya garantizado siendo un sistema público, el cual se disponen todos los datos y son públicos, y además se puede controlar qué tipo de gestión se hace. Y además el modelo ya se hizo en el 2006 y se avanzó totalmente a un modelo de economía circular, como luego veremos con los resultados que tenemos de gestión de este tipo de residuos. En rojo ponemos pues la necesidad de todo aquello que sale fuera del ámbito legal, pues la necesidad de hacer actuaciones, y nos consta que así se hace desde la Administración, o se intenta combatir aquellas gestiones que salen fuera del sistema y entonces son vertidos y materias primas que perdemos por el camino. Si vamos al caso de Mallorca, pues ya tenemos 2 plantas de tratamiento y 6 centros de transferencia para gestionar los residuos de construcción y demolición, los voluminosos y los electrodomésticos. Las tenéis aquí dibujadas. Si nos centramos ahora en los residuos de construcción y demolición y aplicamos el modelo de economía circular a los residuos, deberíamos en la primera parte, en las materias primas, se debería focalizar a intentar la extracción de materiales peligrosos para la utilización en procesos de fabricación. Aquí estaremos hablando pues, del fibrocemento, que es un problema, de pinturas con disolventes, y de siempre buscar o utilizar materiales, y ya los extraemos de los recursos naturales, que sean altamente reciclables y puedan mantenerse en este círculo durante un mayor tiempo posible. Además, en el ecodiseño también en la construcción. Es decir, tenemos que, por ejemplo, el pladur no es reciclable. Si podemos hacer las particiones con ladrillos que son reciclables, mejor. Es una mejor opción. Es decir, desde el inicio de acometer la obra, debemos empezar a pensar en qué materiales utilizamos para que esos materiales puedan estar luego reciclados y ser nuevas materias primas para nuevos procesos de producción y de construcción. Luego tendríamos, además, pensar qué materiales puedo reutilizar dentro de la propia obra. Es decir, la reutilización en la misma obra, y por último también qué materiales reciclados en la obra puedo utilizar para hacer o ayudar a este sistema de economía circular. Luego tendremos ya el proceso de construcción, el proceso de demolición, y por último, como hacíamos también referencia a la importancia de que el 100% de los residuos sean recogidos y controlados para que puedan poder entrar en un proceso de reciclaje. El reciclaje, en el caso de residuos de construcción, debe potenciarse a través pues, de la creación de necesidades y la potenciación del uso de materiales reciclados, la creación de ese mercado con su uso en obra pública, y también exigir un control de calidad de los mismos.
También, además, se tienen que utilizar para lo que son espacios degradados, como son las canteras, pues la restauración de las mismas. En Mallorca, para que tengáis un dato, ya hemos restaurado en su totalidad 4 canteras durante los 10 años de servicio público que está en funcionamiento, y hay 4 en funcionamiento también de restauración actualmente. Con lo cual se hace un doble efecto, es decir, nos traemos recursos del entorno y además con determinados recursos que reciclamos restauramos espacios degradados que anteriormente han sido extraídos por la extracción de materias primas. Si vamos al ámbito del reciclaje, que es lo que hacemos en MAC Insular, pues aquí vemos que es un proceso de clasificación de los residuos, de tratamiento, de limpieza, para la obtención de áridos reciclados, para su uso de nuevo en construcción, materiales pues, que básicamente es tierra para la restauración de canteras y recuperación de todos los materiales que sean valorizables, tipo el hierro, cobre y todos los valorizables, y luego queda una fracción, básicamente plásticos, maderas y demás que no es recuperable, que lo que hacemos es una valorización energética que también es positiva. Lo que nos ayuda es a la extracción de menos materias primas fósiles para la generación de energía eléctrica. Es decir, también es un sustitutivo positivo. Ahora vamos a medir cuáles son los resultados del sistema en cuanto a porcentaje según la jerarquía de residuos. Pues tenemos que en residuos de construcción y demolición el 68% han sido reciclados, es decir, han vuelto a ser áridos para utilizarse en nuevos procesos de producción. El 26% se ha dedicado a lo que es restauración de cantera. Aquí nos comentaban desde el Ministerio que el objetivo para el año 20 es el 70%, nosotros estamos ya en un 94% de valorización material. Es decir, desde el inicio de la puesta en marcha del servicio público ya superamos el objetivo que se marca para el 2020. Luego un 5% también se hace una valorización energética de los mismos. Y por último un 0,7%, es decir, menos de un 1% es lo que se lleva a vertedero y se elimina. Y aquí básicamente no podemos evitarlos mientras no haya ese ecodiseño que evite esos materiales peligrosos o demás que no son reciclables, que no nos queda otra pues que hacer a la fecha de hoy no hay un vertido. Para ver el grado respecto a otras regiones de implantación del modelo de residuos de construcción y demolición, pues tenemos esta transparencia que lo que te dice es cuánto de árido reciclado supone respecto al total consumo de árido. Pues si vamos a la Unión Europea se está sustituyendo ya un 8%, si vamos a nivel España tan solo estamos en el 0,9%, y si cogemos solo lo que produce MAC, en el caso de Mallorca, respecto al consumo total de árido, estamos sustituyendo ya un 7,2%. Y si sumáramos los ecoáridos que se generan de la incineradora, que esta mañana pues, lo estábamos hablando, superaríamos el 10%. Es decir, estaríamos por encima de la media europea, ¿no? Con lo cual, para ver un poco la comparativa con otras regiones y el grado de implantación. En cuanto a los residuos voluminosos, si nos centramos en el reciclaje, aquí lo que hacemos es una clasificación. Primero ver cuáles son reutilizables y se reparan en nuestros talleres de reparación, tanto de electrodomésticos como de muebles. Tenemos un acuerdo con la Fundación de Salles y se vende a través de sus tiendas y hacemos la reparación conjuntamente. Y lo que no se puede reparar, lo que hacemos es un reciclaje y una valorización energética de aquellos materiales que no pueden ser reciclados. Aquí también si medimos un efecto positivo de los electrodomésticos, los que tienen gas con CFC, también hacemos una minimización de lo que son los gases de efecto invernadero, y para que os hagáis una idea, un solo equipo refrigerante genera CO2 pues equivalente a tener que tener para compensarlo 200 árboles trabajando un año o la eliminación de 250 vehículos durante un día. Para ver la importancia que ya no solo tiene el uso de las materias primas, sino también el correcto tratamiento de este tipo de residuos. En cuanto a la gestión de electrodomésticos, si volvemos a mirar este gráfico por jerarquía de residuos, vemos que prácticamente todo es el reciclaje, un 1% reutilización, un 96% reciclaje y un 3% de valorización energética, y en este caso no hay eliminación de residuos. En el caso de los muebles, pues vemos que principalmente para el tipo de muebles que nos llegan, pues hay una parte que conseguimos reutilizarlos y reciclarlos, y la mayor parte lo llevamos a valorización energética. Por último, si hacemos la visión global del modelo por jerarquía de residuos,
pues aquí trasladaros pues que sí que cumplimos con los objetivos de la economía circular, con lo cual tenemos un 0% de eliminación, básicamente solo que aquella parte que habéis visto del 0,7% en residuos de construcción y demolición, que son materiales peligrosos, y estos son los porcentajes de reutilización y de reciclaje y de valorización en cada una de las fracciones, para ver cuál es el ranking o el grado de cumplimiento que tenemos con las directrices de la economía circular. Y por último, que es coincidencia, no es que hubiéramos hablado Rafa y yo esta mañana, pero me gustaba esta imagen de Soforadà, de la Serra Tramuntana, y esta frase pues, que es de un ornitólogo francés que recoge muy bien pues, la necesidad de preservar el entorno, que es, la tierra no es una herencia de nuestros padres, sino un préstamo de nuestros hijos. Y coincide bueno, pues, con la imagen que ha trasladado Rafa, que es representativo. Voy a aprovechar que los áridos que generamos entre las dos empresas pues, suponen anualmente a tener que extraer una foradada al año. Y sin más, pues, pero no sé si he cumplido con el tiempo, lo había preparado, pero muchas gracias a todos. Moltes gràcies. Bé, finalment donem pas a Julià Puig, propietari de Begudes Puig, que ens explicarà la seva experiència en quant als envasos amb el vidre, amb el retorn de vidre. Una tecla. Molt bé. Hola, bon dia, bones tardes. El meu nom és Julià Puig i venc a xerrar amb bar retornable. Nosaltres realment som una empresa que no fem res nou. Sempre hem fet les coses així i ja fa uns quants anys. La nostra empresa té 92 anys, 91, farà 92. Teníem una fàbrica de sifons i begudes a Llumajor i sempre hem fet envase retornable. I una cosa que molta gent es sorprèn és que fem reparto a domicili. D'aquesta manera, el que fem és... Aquí tenim un guió que ja és la quarta generació, o sigui, a la meva família, aquests 92 anys, el meu padrí, mon pare, jo estic a la tercera i el meu fill, que estava en peixets per Tailàndia i bussejant. El projecte aquest que hem posat en marxa li va agradar i s'ha incorporat a donar-nos una mà, perquè també creu que la mà la podem ajudar des d'aquí. Ja no xerrarem més dels problemes dels envasos, de les botelles que se tiren. Sí, és increïble que s'està produint 1 milió de botelles de plàstic per minut en el món. I això abans no era. Nosaltres fem el que sempre hem fet, que és tancat cercle, no ho sabíem, però ho fèiem. El que creiem és que és necessari facilitar l'ús d'envàs retornable. Nosaltres estem tots sols, jo ara ja tinc el meu fill, però fins ara estava tot sol. Dius, no és possible. Això que està passant, domesos de plàstic, aquests envasos que se tiren, que existeix aquí un ecoembes, que resulta que està controlat pels que produeixen els envasos. Això me fa bullir la sang, però és la veritat. El que és envàs retornable, consumir-ho no és competitiu. Nosaltres, en els nostres clients, que desgraciadament molts són majors, els hi duim l'envàs a casa seva, li col·locam. Normalment és una senyora de més edat que jo, perquè els joves els tenim més difícil trobar-los. Darrerament els joves sí que consumeixen el nostre producte en els bars. Això sí. Ha entrat la tònica marina, ha entrat la pinya per als bars, el Puig Lemon, que ha estat una continuïtat de la iniciativa de Pet Lemon. Ara traurem l'Oranja Puig. Estic fent un pot de propaganda, però crec que també m'ho puc permetre.
Però bé, l'envàs retornable, el que vos deia, no és competitiu. Volem estar a les cadenes hoteleres, a tots els que avui ens han exposat les coses, però, vamos, no us podrien donar abasto. Però bé, tira, intentarem ser-hi. I teníem posat una altra cosa, però les 17 aliances per als grans objectius és una cosa necessària. Tots sols no anem enlloc. Per comprar envases és dificilíssim. Nosaltres aquest any, 1918, hem estat que per comprar els envases he hagut de comprar a un company d'Olot uns envases que tenia, no sé, me pareix que era per Granada, d'una empresa que havia tancat, i varen haver de dur envases que estaven aturats de feia anys perquè ja no se pot comprar envase retornable de vidre. En litro, en mig litro encara sí. De litro sabem que n'hi ha per d'haver Romania i Hongria a través d'una empresa alemana, però fer aquest canvi significa canviar tot el nostre parc de botelles i bueno, no sabrem si ho podrem fer, però ho intentarem. Bueno, nosaltres estem a dins el que és l'economia circular, que ens agrada, quilòmetre zero, així mateix paguem quilòmetres, o sigui, gasoil per anar als clients, però bueno, és quilòmetre zero. I el que nosaltres fem per tancar el cercle, omplim el producte, el repartim, el duim a les cases, el nostre client el consumeix, li recuïm, el duim a la rentadora, que no deixa de ser un rentavaixelles gigant, on entren les botelles i ens surten perfectament netes, i els tornem a omplir. En aquest moment, un dels projectes que el meu fill m'ha empès és la creació de centre per la compra i retorn de productes d'envàs retornable multimarca. Això és, nosaltres tenim un local davant Sant Fustret, allà on hi havia la fàbrica de Miret, i allà, perquè molts dels nostres clients, o molta gent, ens diu, jo em puc comprar els teus productes? Doncs mira, no. Envàs retornable no pots anar ni al Carrefour, ni no pots anar enlloc, perquè no n'hi ha. I a partir d'ara podreu venir a casa nostra, que nosaltres vos convidem l'envase buit per un envase nou. Estem, perquè això comenci a partir del mes de febrer. Necessitem, o creiem que és necessari, una campanya de sensibilització de medi ambient i fomentar l'ús de l'envàs retornable i millorar la relació comercial per afavorir aquest concepte. Moltes gràcies, crec que vaig bé de temps i... Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bé, com que ens hem portat tan bé amb els temps, tenim un parell de minuts per si algú volgués fer una pregunta amb resposta curta, perquè després donaríem pas a la clausura la consellera i la sorpresa. Que jo tinc moltes ganes de saber què és. Bé, no sé, si algú vol... Estem molt cansats, però no sé si hi ha algú que vulgui fer una pregunta o... Aquí. Sí, enhorabuena a todos los conferenciantes, la verdad es que es muy interesante. Yo quería hacer una pregunta a Cáritas, a ver si podías concretar un poco más. He entendido que en la parte de reciclaje de ropa había una parte que separabais las fibras, ¿no? Y separabais en 5 tipos de fibras. ¿Puedes detallar un poco más exactamente qué es lo que hacéis en este proceso? ¿Funciona? Sí. Separamos las prendas por composición. Separamos algodón blanco, cuando es claramente, algodón color. Me he dejado una calidad que es jeans, de diferentes colores, acrílico y sintético.
pero en prenda. Entonces, el mercado nacional de reciclaje desapareció, había un último núcleo en Olot, etcétera, etcétera, pero que prácticamente ha desaparecido, que únicamente trabajan con reciclaje de restos de fabricación, o sea, con tejido limpio, uniforme de color, de composición, etcétera, etcétera. Y todo este producto nosotros lo estamos exportando mayoritariamente a Pakistán e India, que son grandes productores de nuevas fibras de no muy alto valor añadido. O sea, básicamente acaban siendo fibras de moquetas, alfombras de coche, tapicerías, aislamientos térmicos, acústicos, o sea, es un poco... Pero nosotros separamos las prendas en el proceso, sale ese pantalón tejano que está no roto según la moda, sino roto por que no sería aceptable, se separa a jeans y cuando tenemos una cantidad importante en balas, nosotros son de 400 kilos, se exportan a estos países que lo convierten en nuevas fibras. Hay varios intentos de reciclaje a nivel español con algunos fabricantes, con Hilaturas Ferrer de Valencia, con algunos, pero hay soluciones, pero el mercado comprador es el que todavía no está tirando de esas nuevas fibras que a los precios que saldrían aquí no son competitivos. Alguna pregunta més? Jo voldria fer una pregunta al representant de MAC. És que no m'ha quedat clar respecte a què feis amb el plàstic. Bueno, el plàstic referent a quin tipus de residus. Per exemple, el plàstic que tens electrodomèstics es separa i el que es fa és es dur a reciclar per fer plàstic de nou. Això bàsicament, és a dir, el percentatge que ven de valorització d'electrodomèstics, el 96%, allà ja és plàstic. I tot el que sigui plàstic reciclable no se recicla aquí a Mallorca, però ho duim a reciclar a una entitat de la península perquè se torni a fer plàstic. Bé, pareix que hauríem de començar a tancar. Deman que dono la paraula a la consellera executiva de Medi Ambient, Sandra Espeja, i a Rafael Guinea, director general de TIRME, perquè facin la clausura de la jornada. Moltes gràcies a tots. Bé, hem aconseguit que no es buidi la sala, això és important, no està tan plena com a les 9 del matí, però jo crec que aquest concepte de sorpresa ajuda a que ens mantenim, així que fantàstic, ha estat una bona idea. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies a tots i totes les ponents, ha estat jo crec que un gran èxit tota la informació que hem rebut avui, un gran èxit de convocatòria, gràcies a tots vosaltres per assistir i per mantenir-vos fins al final. Fer una mica una recopilació de tot el que s'ha parlat aquest matí. Hem començat amb temes legislatius i norma, com estem situats, i veiem que a Balears tenim molt clar quina és la fulla de ruta i tenim molt clar que ens hem d'emmarcar tothom en economia circular. Però a més hi ha una cosa molt positiva, que és que no es queda en paper, no es queda en temes legislatius, sinó que grans empreses i el sector més important que tenim a Balears, que és el sector turístic, ja no només està esperant a que s'aprovin lleis, sinó que està actuant. Per tant, això és fantàstic perquè fa que tot el mercat es mogui. El tema dels proveïdors, això de burxar els proveïdors, a mi em sembla que és una de les coses millors que n'hi ha perquè generem canvi. Després, parlant amb diferents exemples municipals, que és una peça clau a nivell de Mallorca, he de fer una mica de, com ha dit l'últim ponent, en Puig, automàrqueting. Ara no m'ha sortit, sinó en el Consell de Mallorca, en l'any 2016, vam fer una cosa d'aquestes que tothom et diu no ho facis, serà horrorós, que va ser trencar amb l'encomana de recollida selectiva que quedaven 16 municipis adherits al Consell de Mallorca, que casualment eren els 16 municipis que estaven en el rànquing de recollida selectiva més baixos. I vam decidir, s'ha acabat això,
gestió directa dels municipis que ho faran molt millor i ajuda. Vam crear un equip molt bo a residus per acompanyar aquests municipis i les dades ens acompanyen que va ser una decisió encertada. Però he de dir que a nivell polític tots els companys polítics em deien no, Sandra, tothom se tirarà a sobre. Doncs perfecte, aquests canvis, també poso aquest exemple perquè ens hem d'atrevir a generar aquests canvis, ens hem d'atrevir a fer coses diferents, tot i que hi hagi aquesta por al canvi no ho hem de fer. Per últim, hem tingut experiències de matèria orgànica, vidre, paper, tèxtil i enderrocs, mobles i aparells elèctrics i electrònics. Jo crec que ha estat tot molt complet, no? I per últim, després de fer tot aquest repàs i agraïments, arriba la sorpresa. Una sorpresa que ve de la mà del Consell de Mallorca i de Tirme conjuntament com són aquestes jornades, i és que, com que veiem que tothom està implicat, que hi ha ganes, que la cosa està a punt, traiem un concurs amb un premi, jo crec que bastant positiu, que ens explicarà Rafa, un concurs que sortirà amb les bases demà a la pàgina web, amb 3 categories, concurs per aconseguir una Mallorca circular. Les 3 categories són, per una banda, persones físiques, ja siguin a nivell individual com grupals, una altra banda jurídiques, és a dir, empreses i demés, i per l'última categoria, organitzacions sense ànim de lucre. Volem que plantegeu projectes que ja siguin reals o idees de projectes que formin part del concepte d'economia circular, que sobretot siguin aplicables a Mallorca. Això és requisit indispensable. Si no, es pot tancar cercle a Mallorca i d'on ho presenteu. Però jo crec que és possible, que aquí hi ha molt material i que haureu pensat. Hi ha un mes per presentar aquests projectes. S'hauran d'enfocar en economia circular, però amb els ODS, que hem parlat bastant d'ells avui també, que sigui viable, que sigui executable, que sigui innovador i que, com he dit, que tanqui cercle a Mallorca, que és el més important. I què aconseguiran les persones que guanyen? Això ja li deixo a en Rafa per deixar-li parlar, perquè no li deixo. Bueno, primero el premio del Consejo de Mallorca, que será un premio de reconocimiento público, y luego suministro de botellas de plástico de agua durante un año. No, la idea es en Tirme, desde hace varios años, promocionamos junto con la WIB un máster de desarrollo sostenible, con ramas de energía, de agua, de medio ambiente, y la idea es a los ganadores de los distintos premios, categorías, pues además del premio del reconocimiento público, también darles becas para este máster, ¿no? Que esperamos empezar a partir del curso que viene. Bueno, y aparte de eso, aprovechar que tengo el micrófono para dar las gracias una vez más a todos los que habéis venido aquí, habéis aguantado hasta esta hora con la tripa sonando. Yo me quedo de todo el resumen, yo estaba pensando mientras oía todo que es todo cuestión de liderazgo. O sea, oías a todas las empresas y los ayuntamientos que hemos oído y todos es porque alguien ha cogido el liderazgo y ha dicho vamos a ir hacia allá, y cuando hay liderazgo y se sigue, se va hacia allá. Yo siempre hago la reflexión, un congreso como este, con lo que se ha dicho hace 3 años, era impensable. Y es antes de ayer, ¿eh? Con lo cual, si seguimos empujando, dentro de 3 años veremos todo un mundo mucho mejor, ¿no? Así que nada, muchas gracias a todos y a todas.